tia Laia demana ajuda. Jo l'any passat ho vaig passar molt malament i la veritat és que m'ha anat molt bé. A més, no està malament cuidar-se així de tant en tant. I crec que ho necessites. Així que truca. En aquests moments, les nostres línies estan ocupades. Si us plau, mantingueu-vos a l'espera. Gràcies.